Hola, enoturista curiós! Et proposem descobrir les comarques de Barcelona a través dels paisatges del vi. I si vols, amb una copa a la mà. Sabies que la denominació d'origen Alella és molt més que vinyes verdes vora el mar? Avui et proposem descobrir la part més boscosa i salvatge. Acompanya'ns en aquesta ruta per l'Alella Wildside. Us proposem travessar la Déu Alella de mar cap a muntanya. Visitarem un mirador, 2 cellers, un restaurant i acabarem en un hotel rodejat de natura. Asseieu-vos perquè trencarem tòpics. Des d'aquest punt veureu que la Déu Alella és la més petita de l'estat, però és molt gran. S'escampa més enllà de la costa. De fet, la majoria de les vinyes estan a la muntanya. Us ho demostrarem fent una excursió 100% sauló, una terra sorrenca que reté la humitat i dona vins frescos. És el que queda d'aquestes roques quan es van desfent. El parc natural té miradors elevats des d'on veure que alguns cellers estan amagats al mig del bosc. A Tiana fem una parada a l'Ermita de l'Alegria. Ai, quin nom tan maco! Un pèl més amunt, però heu d'estar molt en forma per anar-hi a peu, trobareu una bonica balconada on mirar l'horitzó i tastar vins. L'Alícia ens espera amb vins blancs amb sorpresa! Tenen 2 o 3 anys de criança. Mireu quin color! Aquests costers s'han de treballar a mà i són ecològics. La Déu Alella forma part d'un parc natural, que és el parc de la Serralada, no? Hi ha vinyes a la vora del mar, també, n'hi ha. Però bueno, ara tothom marxa cap a la muntanya, que és on hi ha terrenys per poder plantar. És molt cursi dir veure's el paisatge, però realment és així. Descobrim-ne més. De camí al Vallès, deixem els pins i apareixen les alzines. Fins i tot fa fresca. Els establiments del col·lectiu BO cuinen amb productes que potser no heu sentit mai. Tomàquet ple de l'Etern. Mongeta del Carall. Col de pell de galàpet. Al jardí tastem tomàquet de Montserrat amb mongeta del ganxet i ànec de la casa amb naps i bolets. I cireres de Cal Picanyol de Caldes. Tota una sèrie de gent que han anat buscant aquests productes que en molts casos quedaven, els produïa una persona i que si no haguessin recuperat aquelles llavors segurament s'hagués perdut. Ai, com costa caminar després d'un bon tiberi. Tira! Vet aquí un celler de Conte, una masia del segle XIX en un indret idíl·lic. La casa la va construir la família Bonaplata, els impulsors de la màquina de vapor. Per dins es conserva intacte, salons aristocràtics, cuines antigues, tot a punt per rodar-hi una pel·lícula. L'amfitriona, la Pepi, prepara aperitius deliciosos en una terrassa on ens oblidem del rellotge mentre tastem els seus vins. Salut! Gràcies. Salut. Frescos i amb un toc de bosc i herbes del camí. A la vessant més atlàntica de la denominació d'origen Alella, llavors uns 5 graus de temperatura que tenim de diferència amb la part marítima fa que això també es noti en els nostres vins. Gairebé tots els vins d'Alella són ecològics. És lògic acabar el dia en un hotel 100% respectuós amb la natura. Al restaurant 1497, l'any de construcció de la masia, mengem tomàquets de l'hort amb burrata i timbal de quinoa amb verduretes i salmó. Tenen més de 170 vins, tots ecològics. I el ressopó es pot fer en aquest cub amb vistes al bosc o a la terrassa. Del mar a la muntanya hem creuat la Déu Alella a través dels seus boscos. I acabem amb una varietat de raïm ecològic i de varietat autòctona. Salut!